Molt bona tarda, benvinguts i benvingudes a la Sala Moragas del Tots. El mes de juliol de 2015, concretament, el pla va ser pres en coneixement per part del govern. Aquest acte, doncs, té com a objectiu el de donar a conèixer la feina que es va fer durant la vigència del Pla Nacional de Valors i la seva aplicabilitat o coincidència en l'administració de la Generalitat de Catalunya. Ho sabem perquè ja hem inspirat algunes obres del govern. Hereu de totes les tradicions humanistes, hereu de la mística i de l'ecologia, hereu de tots els coneixements que hem estat capaços de desenvolupar fins avui, ens permeten mirar amb el cor obert. Això per fer unes accions o per dissenyar unes accions que portin tota aquesta essència. Tot això des de l'experiència, des de la vivència, des de la responsabilitat personal i col·lectiva, on la creativitat, la intuïció i la fluïdesa han de ser els marcs per poder-ho fer possible. Jo vull destacar quizás aquesta frase que per mi em fa pensar molt. Jo com a metge de capçalera, com a metge de família, a mi m'han educat i m'han ensenyat molt sobre la malaltia. Som experts en malaltia, això és molt important, però potser el pas i el camí i el canvi de direcció seria també ser experts en salut. Gràcies. Per això la nostra proposta és inspirar i dissenyar cursos de formació segons un projecte d'educació holística que tingui com a eix la persona de l'alumne i que desenvolupi una educació multidimensional, transdisciplinar i sistèmica. Que el ciutadà pugui decidir qui és el seu representant i no que votem només partits polítics. És a dir, que no que tot quedi aixoplugat dintre d'unes sigles d'un partit i que tot passi per la cultura, a vegades tirania dels partits. Per tant, nosaltres suggeriríem uns indicadors que fossin molt més inclusius, que incloguessin els aspectes del benestar integral de la persona i el bé comú. Perquè moltes empreses, massa empreses, han plegat no perquè no fossin viables, sinó perquè no tenien crèdit. Un sistema de crèdit mutu que hagués donat suport, que aquestes empreses s'haguessin pogut donar suport les unes a les altres, això no hauria passat. Perquè resulta que no veiem la realitat tal com és, sinó que veiem la realitat tal com som. Però l'experiència sense consciència torna a ser un viatge a la deriva. En una llavor no veiem l'arbre, i tanmateix que hi ha en la llavor, sinó l'arbre. És la constitució de la casa del ésser. Aquesta jornada. A mi com a excoordinador del pla em fa una especial il·lusió i emoció estar aquí avui aquesta tarda. La política que impulsem des de la Direcció General de Serveis Penitenciaris, des del Departament de Justícia, diríem que està en plena sintonia amb les propostes del pla. Començo tot destacant un element molt positiu, que és la continuïtat del projecte del pla, malgrat els canvis que hi ha hagut en la composició del govern i els canvis en els departaments. Això ja diu molt a favor del projecte, aquesta continuïtat. En l'àmbit dels alumnes, perquè tinguin criteri audiovisual, que aprenguin el llenguatge de les pantalles sanes i a fer un ús responsable de totes les eines tecnològiques. I una altra que diu una societat governada amb transparència, amb qualitat democràtica i amb coherència ètica, amb una participació ciutadana efectiva, amb més esperit cívic, una governança més oberta i transparent, amb l'objectiu final d'afavorir el benestar integral de tota la societat. Això és el Pla de Valors, que és exactament el que s'està intentant fer, ho estem impulsant des del govern amb les polítiques de transparència i govern obert. Per nosaltres el Pla Nacional de Valors ha sigut un gran regal. Un regal que s'ha concretat en fer xarxa. Sentim que fem d'altaveu de moltes altres persones, moltes altres mirades. Sento que ara estem en una etapa de crisàlida. Hem construït un niu, hem presentat uns documents, això ja està començant a escampar-se i ara nosaltres, com a projecte, hem de volar. Hem ideat aquest projecte, aquesta plataforma que es diu País Conscient. L'últim punt, des de País Conscient, des de tota la humilitat possible, ens posem a disposició del govern i la resta de la societat per allò que creieu que pot fer falta. Han fet possible aquesta, podem qualificar-la ja de magna obra.
Sens dubte, recollint una miqueta la proposta que ens feia en Nacho, sens dubte que tindrem temps i espais per seguir cooperant amb tots els que participen en el Pla Nacional de Valors i segur que amb la plataforma de País Conscient confluirem tots en el procés constituent i podrem seguir cooperant en la construcció d'un país millor. Perquè allò que compta és la possibilitat de ser inici, que cadascú sigui inici. Només gràcies a no cedir ni un pas es pot mantenir l'esperança de sentit i obrir, enmig de l'enorme confusió i de les múltiples ramificacions, la clariana de la pau. Molt bon vespre.